Avui anirem d'excursió a la costa amb l'Anna, el seu marit, el Badó, i els seus 3 fills. Aquest tan rialler és el Roc. El petit és l'Aniol. Li agrada molt l'Spiderman. I el més gran dels 3 és el Lluc. Són d'Arenys de Mar i els fa molta il·lusió provar nous esports. El primer que descobriran és el pàdel surf al Club Nàutic Cambrils. Benvinguts al Club Nàutic. Començarem a fer una miqueta de pàdel. Us presento què són les taules i com funciona. I després anem a l'aigua a passar-ho bé. Sí? El pàdel surf consisteix en navegar sobre una taula de surf fent moviments semblants als d'un gondoler. Simplement us heu de posar poquet a poquet de peu, fent servir el rem per equilibrar. Els Guitar han après ràpid la clau del pàdel surf. És un esport que és moda i ajuda a tonificar tot el cos. El més important és mantenir l'equilibri. Ara el Lluc també ho té dominat. L'Anna no s'hauria de refiar tant, perquè si no vas amb compte, acabes caient. Tota la família ja ha estat en remull. L'únic que falta és el Badó. Bé, no hem dit res. Els Guitar ja han gaudit de l'aigua i ara volen conèixer més el barri històric de Cambrils. La millor manera és fer-ho amb tren. Amb el tren recorren tota la vila, passant pel passeig marítim i descobrint tots els racons i la màgia de Cambrils i dels cambrilencs. L'Aniol, el Roc i el Lluc ho tenen força clar. Cambrils és molt xulo! Si algú vingués no se'n voldria anar mai. És el moment de recuperar forces. Als grans els fa venir aigua a la boca, els musclos a la marinera i el bacallà, i als petits la carn arrebossada. Ben dinats se'n van ràpidament al càrting Salou. Anirem i us donaré un car ben xulo a cadascú, ok? Ok. Molt bé. I tant, tenim el Ferrari de l'Alonso. Jo vull. Després d'una classe ràpida, s'equipen per anar ben protegits i poder lluitar en condicions per la pole position. Tot a punt? Engeguem màquines. És una carrera emocionant i sembla que està agradant molt al públic assistent. Però l'Anna i el Badó també els agrada la velocitat i no volen perdre's l'oportunitat. Tant a Cambrils com a Salou, a l'excursió d'avui, els Guitar han demostrat que són uns tot terreny.